La pregunta del dia és si creieu que el suport del món local pot ser determinant per la consulta. En parlarem una mica més tard. Professora Barceló, bon dia i benvinguda de nou als matins. Ja sap que fa uns anys vam haver de fer una mena de màster accelerat en Economia i ara fa uns mesos estem fent màster accelerat de Dret Constitucional. Per això, de tant en tant, ens agrada convidar-la perquè ens doni elements també de judici, de criteri, de coneixement del que dia sí dia també veiem publicat als mitjans de comunicació o escoltem a moltes i moltes tertúlies. Estem tots pendents de la signatura del decret que pugui convocar, emparat en la llei de consultes que va sortir divendres del Parlament, la celebració de la consulta del 9 de novembre. D'entrada, jurídicament, hi ha algun motiu per jugar amb el calendari, com s'ha dit aquests dies? És a dir, la consulta, el decret, hagués pogut convocar de seguida d'aprovar la llei si hagués estat publicada al DOC. Nosaltres cada dia anem a mirar el DOC i això encara no està publicat al DOC. Però quan surti es podrà convocar. Té alguna explicació, podria tenir alguna explicació, aquest esperar, avançar, que tant el govern català com el govern espanyol sembla que estan allò vigilant-se un a l'altre? Jo jurídic no li trobo. Segurament més aviat té un component més d'estratègia, un component més polític. Perquè el resultat serà que més tard o més d'hora es publiqui més tard o es publiqui més d'hora, es convoqui més tard o es convoqui més d'hora. La intenció, si més no, l'anunciada del govern espanyol és la d'impugnar tant la llei com el decret de convocatòria. I en ambdós casos comporta això, la impugnació comporta la suspensió en un cas de la llei i en l'altre del decret de convocatòria. Per tant, el resultat, si és que així ho fa el govern espanyol, el resultat jurídic és el mateix. Per tant, penso que és més aviat un component d'estratègia, de si es reuneix els dimarts o els divendres el Consell de Govern espanyol, si el Tribunal Constitucional té plenaris, etc. Que té el plenari avui, per cert. Exacte. Té plenari avui. Repassem aquests automatismes que tots estem donant per fet aquests dies. Quan hi hagi la llei publicada i signat el decret de convocatòria, com que és el govern espanyol qui presenta un recurs, queda suspesa automàticament. Aquí no hi ha marge. És diferent, en el cas de la llei, però vaja, el resultat és el mateix, perquè mai ha passat una altra cosa. En la llei hi ha la facultat del president de govern, que és el que impugna, de demanar la suspensió. I aquesta és automàtica. I en el termini de 5 mesos màxim, el Tribunal Constitucional s'ha de pronunciar sobre si aixeca o no aixeca la suspensió. I quina és la causa d'aixecar la suspensió? D'entendre que aquella norma no es poden generar situacions, depenent d'ella, que causin un perjudici a l'interès general. Si això és així, si el tribunal entén, fa un prejudici i entén que no se generen aquest tipus de lesions a l'interès general, aleshores aixeca la suspensió. Això ho ha fet moltes vegades i no ha deixat transcórrer els 5 mesos, sinó que en 2 mesos, si les parts i la Generalitat així ho farà, li demanen que aixequi la suspensió, es pot aixecar. El mateix passa amb el decret, però aquesta suspensió sí que és automàtica, no fa falta ni demanar-la. Llavors, al ser una norma inferior en rang de llei, oi? Aleshores, el decret s'impugna, el decret de convocatòria, i queda suspesa la norma, la convocatòria. Per tant, fins que el Tribunal Constitucional no es pronunciï sobre això mateix que acabo de dir. Es podria donar el cas, professora Barceló, que s'acabés considerant que la llei de consultes és constitucional, de fet té un dictamen del Consell de Garanties Estatutàries, però que en canvi el decret de convocatòria, és a dir, l'ús d'aquesta llei per aquesta pregunta concreta, aquesta convocatòria concreta, no s'ajusta al marc constitucional? Podrem trobar-nos amb aquest? Podria ser perfectament, podria ser perfectament. És que, a veure, al meu parer tampoc no hi ha cap motiu d'inconstitucionalitat d'aquesta llei. És més, al meu parer seria estrany que el Tribunal Constitucional la declarés inconstitucional, perquè s'ha fet seguint fil per randa la seva doctrina. El Tribunal Constitucional l'any 2008 va fer una sentència en la qual deia que les consultes populars, els referèndums tenien unes característiques i les consultes populars unes altres que precisament no podien tenir les dels referèndums. Arrel d'aquesta sentència i arrel d'aquesta doctrina s'ha fet la llei de consultes catalanes i d'una que no se n'està parlant, però és que hi ha un avantprojecte de consultes que es tramitarà davant del Parlament andalús. O sigui, a Andalusia també s'està fent la mateixa llei i ningú parla de recórrer-la. Ahir un tertulià, el periodista Fidel Marrial, ens ho va fer notar i la va portar físicament. Sí, doncs ningú parla de recórrer aquesta llei. Aleshores,
Perquè són lleis que s'han fet, que s'estan fent a l'empara, s'han fet la nostra, més i més no, s'ha fet a l'empara de la doctrina del Tribunal Constitucional, d'acord amb la qual han d'haver-hi unes diferències entre referèndum i entre consulta. El referèndum, a qui crida? Crida als majors de 18 anys de nacionalitat espanyola. Qui crida la consulta? Doncs la consulta canvia tot aquest cos electoral i crida als majors de 16 anys. Crida també als majors de 16 anys estrangers de la Unió Europea amb residència d'un any, almenys a Catalunya, i després els estrangers majors de 16 anys amb residència de 3 anys a Catalunya. Si són extracomunitaris, efectivament. Exacte. Això d'una banda. D'altra banda, diu el Tribunal Constitucional, vostès, si fan una consulta, només pels referèndums es pot fer servir el cens electoral. Doncs bé, aquesta llei el que ha introduït és mirar de tenir el cos dels votants per la consulta, obtenir-lo a través d'un altre mecanisme, que és el registre, se'n diu registre, es crea un registre de participació que es nutrirà de les dades del registre que existeix ja, que és un registre que existeix, que el porta la Generalitat, l'Institut d'Estadística de la Generalitat, que és el Registre de Població de Catalunya. Bé, doncs per tant es faran servir aquests censos. Diu, tampoc vostès poden fer servir les juntes electorals, les garanties que té un referèndum, que són la presència de les juntes electorals, de la central i de les territorials, no les poden fer servir. Doncs bé, la llei crea un mecanisme de garantia, de control d'aquesta votació, que són unes comissions que tenen una composició diferent de les juntes electorals, que són una comissió central també, i unes comissions de seguiment territorial, les de seguiment. I hi ha més diferències. Jo crec que, perquè clar, aquí, quan els vots particulars, que són molt interessants, que es formulen al dictamen, diuen és que no hi ha cap diferència, perquè diferenciar, aquestes diferències que he dit jo, diu, són merament formals. Doncs mirin, al meu parer, jo penso que hi ha diferències substantives també materials, no només formals i molt importants, que aquestes per mi ja serien suficients per distingir entre un referèndum i una consulta, però és que a més encara n'hi ha unes altres que el Tribunal Constitucional, en aquella sentència de la del 2008, no les va dir i que hi són. I és, d'una banda, fixi's que en el referèndum l'Estat, si es convoca un referèndum a nivell de comunitat autònoma, l'Estat també intervé perquè l'Estat ha d'autoritzar. Per tant, el resultat d'aquella consulta, tot i ser consultiva, tot i no ser directament vinculant, com hi ha altres tipus de referèndums, fixi-se que en el fet d'haver participat dos poders públics, que seria, en aquest nostre cas, la Generalitat convocant i l'Estat autoritzant, això fa que el resultat vinculi de forma directa a tots aquests poders públics que han intervingut en la celebració de la consulta. En canvi, del referèndum, vull dir. En canvi, en la celebració d'una consulta, qui convoca és la Generalitat. I, a més, convoca dins de l'àmbit de les seves competències. S'ha d'entendre en sentit ampli, dins de l'àmbit de les seves funcions. Pot fer preguntes relacionades amb l'àmbit de les seves funcions. Per tant, fixin-se que materialment tampoc és el mateix un referèndum que una consulta, ni vincula els mateixos subjectes, ni a l'àmbit de la qüestió plantejada pot ser tampoc el mateix. Clar, llavors... Aquests dies sorgeixen moltes preguntes sobre la taula i una d'elles és justament amb quina competència s'empara la Generalitat per preguntar el que pregunta, perquè la pregunta suposo que quan tinguem el decret signat veurem si la pregunta és la que coneixem tots fins ara o hi ha un preàmbul... Això és el que em sembla que és el que hauria d'haver, al meu parer. Sí, expliqui'ns, perquè això també està sobre la taula aquests dies. És a dir, aquesta pregunta, perquè pugui ser d'alguna manera considerada adequada per si el Tribunal Constitucional ha de dictaminar sobre aquesta convocatòria, ha d'anar, perdoni l'expressió, a palo seco o hauria de portar un preàlbum que expliqués què? En principi, al meu parer, la pregunta sí s'hauria d'acompanyar d'un preàmbul, perquè fixis, l'article 122 de l'Estatut diu que aquestes consultes, nosaltres tenim la competència per regular aquestes consultes, que són consultes sobre l'àmbit de competències, les preguntes són sobre l'àmbit de competències de la Generalitat. S'ha d'entendre aquí, i aquí em sembla que hi ha prou acord, per entendre-ho així, que no són les competències ensenyament, urbanisme, etc. No.
les funcions de la Generalitat. El Tribunal Constitucional també ho ha dit en un altre context. Essent com és que és dintre de les àmbits de les funcions de la Generalitat, és funció de la Generalitat, i aquí lligaria això amb la sentència, la del març, la de la declaració de sobirania, que tan favorable crec que és per Catalunya, perquè reconeix el dret a decidir. En aquella sentència es diu que les parts, que el dret a decidir és legítim, és una aspiració legítima, i que per assolir aquesta aspiració han d'haver-hi una sèrie d'actes de preparació. Una consulta és un acte de preparació. Aleshores, una consulta amb la pregunta que s'ha fet, precisament amb la pregunta que s'ha fet. Però com lliguem això amb la competència de la Generalitat o amb les funcions de la Generalitat? Doncs bé, què té la Generalitat? I això també ho diu la sentència. La Generalitat té una capacitat de proposta reconeguda per la pròpia Constitució, de reforma constitucional, de proposar un canvi del sistema constitucional. Amb la pregunta que s'està fent, efectivament, a la llarga, la pregunta porta implícita directament un canvi de la Constitució territorial. La Generalitat, per tant, si amb aquesta pregunta li adjunta la justificació de per què, quina de les seves funcions podrà actuar o li servirà per actuar a través d'aquesta pregunta, a mi em sembla que queda perfectament quadrat jurídicament el que és la convocatòria. Per tant, vostè me preguntava, pot ser que la llei de consultes sigui constitucional i no sigui constitucional la convocatòria? Doncs sí, perfectament. Al meu parer és perfectament constitucional la llei de consultes perquè s'empara en la doctrina, en la mateixa doctrina del Tribunal Constitucional. I la convocatòria cap perfectament en la interpretació formulada en els termes d'incloure-la en alguna funció que tingui la Generalitat. Si això és un acte preparatori, lligat al dret a decidir, com diu el Tribunal Constitucional, la sentència 42/2014. Per tant, hauríem d'esperar, com a mínim, amb criteri jurídic, que aquest decret de convocatòria, a part de publicar la data, publicar quin és el cos electoral al qual es dirigeix, que això, segons aquesta llei, cada convocatòria té el seu propi decret, potser hauria de tenir un encapçalament que la faci jurídicament més viable? Potser sí, que seria una de les fórmules. Jo penso que aquesta seria una de les fórmules, situar la pregunta en el context de les funcions de la Generalitat. Jo ara no sé quin és el contingut concret que hauria de tenir, però si se situa la pregunta en el context de les funcions de la Generalitat, la pregunta queda més que salvada, perquè estem complint l'article 122 i estem seguint la sentència del Tribunal Constitucional que ens diu que el dret a decidir és una aspiració legítima i que hi ha uns actes de preparació, i una consulta és un acte de preparació, que després li poden servir al poder públic que té la iniciativa per proposar a les Corts Generals, diu el Tribunal Constitucional, un canvi de model. Perquè la Constitució espanyola no prohibeix ideologies contràries a ella mateixa. La Constitució espanyola no tanca la possibilitat a cap tipus de reforma. Per tant, la pretensió d'una reforma constitucional de la Constitució territorial, d'allò que afecta a les normes sobre territori, és perfectament legítima i ho ha dit el Tribunal Constitucional. Vostè, malgrat aquest raonament que entenc que és el jurídic, hi haurà un fet inapel·lable, segurament, que és que durant un temps aquesta consulta i aquest decret estaran suspesos. Per tant, dic perquè aquests dies s'ha parlat molt del concepte de desobediència civil i m'agradaria preguntar-li també, és a dir, quin risc té o què passa quan un no acata una resolució del Tribunal Constitucional, per més que el consideri un tribunal més o menys legítim, és a dir, al marge d'això, quins són els efectes immediats d'això? Doncs home, que l'Estat té tots els mecanismes al seu abast per fer complir I tots els mecanismes a què em refereixo. Té mecanismes penals, per exemple, s'hauria de veure fins a quin punt. Això els penalistes ara ho estan discutint i realment els tipus penals de rebel·lió, de sedició, són tipus molt complexes i veuríem si en aquest cas concret es produïen. Té els tribunals, no hem d'oblidar que l'Estat té en el seu aparell els tribunals, tot el poder judicial.
S'ha parlat de la suspensió, jo no crec. Sí, del 155, professora Barceló. No, al meu parer, la suspensió no hi cap a la Constitució espanyola. Però hi ha un article que en parla, tot i que no diu aquest mot exactament. És una de les coses que aquests dies parlem alegrement de la suspensió d'autonomia, però no diu... Què diu aquest article? Aquest article diu que quan una comunitat autònoma incomplís les obligacions legals o constitucionals o atemptés greument contra l'interès general d'Espanya, el govern, previ acord per majoria absoluta del Senat, podrà donar les instruccions pertinents al president de la comunitat autònoma per tal que compleixi les seves obligacions. Això és el que diu, no diu res de suspensió. Per què no hi cabria una suspensió? O sigui, si volem que hi càpiga una suspensió, l'hem de poder deduir d'aquest article. No n'hi ha d'altre a la Constitució. El que passa que la Constitució en té d'altres que li impedirien interpretar aquest article inquivint-hi el dret de suspensió per part de l'Estat. Per què ho dic? Doncs miri, perquè per suspendre l'autonomia s'ha de suspendre l'Estatut d'Autonomia. Per suspendre l'autonomia de Catalunya s'ha de suspendre el seu Estatut d'Autonomia. I resulta que l'article 152.2 de la Constitució preveu que els Estatuts d'Autonomia només es poden reformar per aquells mateixos, pel procediment que ell mateix disposa, més després un referèndum de la població corresponent. És a dir, per modificar qualsevol norma, i amb això entenc també que la suspensió, la vigència, l'aplicabilitat de qualsevol norma de l'Estatut d'Autonomia, hem de fer-ho pel procediment que ell mateix estableix. Això està impedint qualsevol suspensió de l'autonomia. I li dic més, això va passar, ja ens ha passat a Catalunya en els fets d'octubre de l'any 34, es va suspendre l'autonomia. Aquests dies se'n parla molt. Sí, precisament un any i mig després el Tribunal de Garanties de la República, el Tribunal Constitucional de l'època, va declarar inconstitucional la suspensió de l'autonomia dient que no cabia cap tipus de suspensió, primera perquè no estava reconeguda, i un poder d'aquesta naturalesa ha d'estar reconegut explícitament, és difícil deduir-lo, i segona, que encara que el poguéssim deduir, hi ha moltes altres normes constitucionals que impedirien fer-ne aquesta interpretació. Algú ha parlat també de substitució, o que no sigués tota l'autonomia, sinó algun departament... Per mi segueix comptant amb el mateix problema. Sí que s'ha parlat de la substitució. Segueix continuant amb el mateix problema, perquè no deixa de ser una modificació de les competències que té la Generalitat, i aquesta modificació de competències només pot fer per via reforma estatutària. Aquests dies també hem parlat molt, professora Barceló, de les eleccions plebiscitàries. Aquestes eleccions també se'ns diu que no existeixen com a tal, sinó que la convocatòria les converteix, o qui la convoca, o qui hi participa, o alguns dels que hi participen, les poden convertir en plebiscitàries. Això podria portar algun problema? Es podrien arribar a impugnar, per exemple, unes eleccions presentades d'aquesta manera? Perquè s'entén que es vol substituir o es vol fer un referèndum, en aquest cas, encobert amb unes eleccions plebiscitàries? Al meu parer, no. Ara, clar... Tot depèn de com es presentin aquestes eleccions. Jo ja d'entrada li començaria, per no dir-li eleccions plebiscitàries, li diria eleccions, simplement perquè si no també sembla que busquem una conseqüència que no és volguda, oi? La celebració d'aquestes eleccions es pot fer de moltes maneres, portant als partits polítics un sol punt de programa o portant als partits polítics un punt comú, els que estiguin a favor, doncs també s'hauria de veure de què. A favor de què? De la consulta o a favor de la independència? S'hauria de veure en concret què es pacta, però en principi no... Són unes eleccions més que tenen com a característica aquesta, i aquesta característica no les fa inconstitucionals ni les fa il·legals. Una altra qüestió que també, ja que vostès aquí, i n'hem parlat també aquests dies, és el famós dret de petició. Vam veure com arribaven moltes caixes de signatures recollides per l'Assemblea Nacional Catalana, amb més de 700.000 firmes que demanaven, s'acollien a un dret que està reconegut, en la Constitució, de recollida de firmes per demanar la celebració de la consulta, i perquè si aquesta consulta no es pogués fer, aquestes 700.000 firmes es poguessin comptar com a vots favorables. Això és així? Com funciona? No, el dret de petició és un dret que li dona el que peticiona, el que fa la petició, un dret de resposta, no afirmativa, ni negativa, vaja, que no... Simplement, quan un demana alguna cosa, com a ciutadà, és l'article 29, està regulat, té dret a que el poder públic al qual s'ha referit aquella petició li respongui, motivadament, de forma negativa, o de forma motivada. Aquest és el dret que on té quan presenta una petició. I si aquest dret, amb un termini que estableix la llei del dret de petició, no es dona aquesta resposta, aleshores hi ha el dret d'anar als tribunals per reclamar aquesta resposta motivada, que pot ser negativa.
Però aquests vots no els pots utilitzar per res més? Al meu parer, no. Si s'exercita el dret de petició, s'exercita amb aquesta finalitat. No es pot transformar, perquè per més que la persona hagi signat, aquest vot no es pot transformar amb un vot que hauria de ser resultat d'un altre procediment. Malauradament, o per sort, hi ha regles del joc i aquestes són les que s'han de seguir. Mercè Barceló, avui preguntem sobre aquests plens que van començar ahir a molts ajuntaments de Catalunya, que seguiran fins divendres, que segurament seran entre 600 i 700 els ajuntaments que se sumaran en aquestes mocions, que són diverses. Algunes tenen un preàmbul, altres no les tenen. Hi ha hagut casuística de tota mena. Li dic perquè els ajuntaments, fent aquestes mocions, que entenc que són mocions polítiques, de posar-se de suport i de posar-se a disposició, han d'estar preocupats per si jurídicament això es pot utilitzar en contra seva o això entra dins el món de la política i no hi ha més. En principi, això entra dins del món de la política. És una moció política, però també era una moció política la presentada, la que va prendre el Parlament de Catalunya sobre sobirania i després va donar lloc a tota una sentència que, bueno, benvinguda sigui aquella sentència, oi, també, però fixi-se que, en principi, aquella moció que va aprovar el Parlament de Catalunya no havia d'haver donat lloc a cap sentència, a cap tribunal, perquè no era un acte susceptible de ser sentenciat. Tanmateix, el Tribunal Constitucional va entendre que sí i amb una argumentació, al meu parer, molt fluixa. Va tirar endavant i va dictar sentència. En principi, aquests ajuntaments estan fent mocions polítiques. Això està en l'àmbit de la política, no està en l'àmbit del dret i, per tant, en conseqüència, no hauria, però subratllo, hauria de tenir cap conseqüència en el món jurídic. Vostè ens deia abans, o jo deia abans perquè la recordo altres vegades d'haver fet aquesta conversa, el dret arriba fins on arriba. El dret arriba fins on arriba. I hi ha un moment en què si no s'hi posa la política les coses no es desencallaran. Vostè va venir fa uns mesos, ara torna a ser aquí. Al dret se li pot exigir alguna cosa més en la situació política en què estem a Catalunya? Doncs segurament sí, però si ens el prenguéssiu en sèrio, com deia un altre respecte als drets fonamentals, fixi-se que el mateix Tribunal Constitucional ha creat ell un dret a decidir, que fins fa poc ningú parlava del dret a decidir. Ara resulta que és un dret a decidir, un dret que ens diuen que és legítim i que genera unes obligacions per les parts. Genera unes obligacions de diàleg que jo no veig que si més no, una de les parts, que és la del govern central, estigui disposada a acceptar. Ha fet com si no existís aquesta sentència, ha fet com si no existís aquest dret, i aquest dret existeix. Malauradament, en l'estadi en què estem, segurament és un dret sense possibilitat de recabar-lo davant dels tribunals, però tot arriba, l'estem construint, és un dret en construcció, i tot arribarà. El Tribunal Constitucional pot arribar-se a contradir en aquella famosa sentència, efectivament, de fa mesos, en què a la segona part, la primera tombava la declaració de sobirania, però la segona reconeixia que el dret a decidir hi cap a la Constitució. Allò va ser una sentència per unanimitat, a més, segurament molt difícil de consensuar, però ho va ser. El Tribunal Constitucional ara es trobarà una altra vegada amb aquest tema sobre la taula. El Constitucional pot canviar la seva doctrina, així ho ha fet moltes vegades. Ho ha fet moltes vegades, per exemple, la interpretació de la figura del referèndum a la sentència de l'Estatut, a la 31/2012. Va canviar la doctrina, per exemple, sobre el tema dels referèndums. Vull dir que sí, però, a més, és una possibilitat que té. No és, com diria, no és una disfuncionalitat del sistema. És una possibilitat que té perquè la doctrina evoluciona. El que passa que a vegades és massa casual que sempre passi amb els mateixos actors, els canvis aquests de doctrina sobtats. Per un jurista, que el Tribunal Constitucional en aquests moments, en fi, estigui tan discutit i tan en qüestió el seu prestigi, tampoc deu ser la situació ideal, no? Evidentment, no és la situació ideal. Jo no crec que es trobi massa còmode el Tribunal Constitucional en aquesta situació. És una institució que aprecio molt i he treballat, vaig ser lletrada durant 4 anys, i és una institució que ha fet una feina magnífica en l'estat de dret, de construcció, d'ajudar a construir l'estat de dret espanyol, de construir la democràcia. I des de fa uns anys
s'ha com patrimonialitzat el Tribunal Constitucional. D'alguna manera, perquè els tribunals, les institucions, les fem les persones. I clar, a vegades, segons amb quines composicions, i ara té molt bons magistrats en aquest moment el Tribunal Constitucional, però segurament també en té d'altres que no acaben d'ajudar a que la institució estigui a l'alçada que estàvem acostumats als constitucionalistes, i en general tots els juristes. Mercè Barceló, moltes gràcies per tornar als matins i intentar-nos aclarir alguns dels continguts. Alguns són realment molt tècnics, però que tots aquests dies tot d'alguna manera maneguem i que sempre està bé posar una mica de llum sobre aquestes qüestions per mirar de fer tots la nostra feina amb el màxim de rigor possible. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Lídia. Que vagi molt bé. Són les 9:09 del matí.